Au! Això és química. És possible encendre un misto així? Sí que és possible, perquè els mistos antics tenien els dos components de la mescla que desencadena la reacció, tots dos en el cap. Es podien encendre fregant-los a qualsevol lloc. No com els mistos actuals, que se'n diuen de seguretat, precisament perquè per encendre'ls fa falta fregar el cap del misto en el que és la vora de la caixa. I perquè veieu com funciona, ara us ho ensenyaré. Aquesta és una cerilla de seguretat. Si la frego a terra, no s'encén. Per encendre-la, l'he de fregar amb la banda de la caixa. Aquesta, en canvi, és una cerilla de les antigues. Fregant-la a qualsevol lloc, aquesta cerilla s'encendrà. Ja ho veus, Tània. Però Pep, què té a veure aquestes cerilles amb aquest muntatge que tenim aquí davant? Doncs mira, per explicar-nos-ho, ens acompanya la Teresa. Ens acompanya la Teresa, que és física de la Universitat de Girona. Molt Hola, bé. Teresa. Hola. Doncs avui tenim aquí un muntatge on intervenen les lleis de la física també, i és un muntatge que li podríem dir efecte dòmino, i aquí tenim una boleta. Aquesta boleta baixarà per aquí el carril, començar a fer totes aquestes corbes i partirà d'una certa alçada, que li direm per tant que té energia potencial, anirà baixant, anirà guanyant velocitat a mesura que vagi baixant i guanyarà energia cinètica. Aquesta energia la transmetrà al martell, que el martell rotarà, caurà i es donarà lloc a la mateixa reacció que es dona en els mistos. Sí, i ara anem a preparar la mescla. Es tracta d'una mescla entre dues substàncies. Una és un compost, que és el clorat de potassi, i l'altra és un element, que és el fòsfor. Ens posarem ulleres perquè, com veureu, aquesta mescla és perillosa. I ho farem amb molt poca quantitat. I ara agafo l'oxidant, el clorat. Els he posat un al costat de l'altre. Encara no està feta la mescla. Podem veure les dues parts que la formaran. Ara els barrejaré i aconseguiré fer una mescla homogènia, en la qual no diferenciarem el compost de l'element. Per fer aquesta mescla necessito una cosa delicada com és una ploma, per no fregar i que la reacció comenci ja a les meves mans. Aquí tenim la bola i la posarem a la part més alta del circuit.
Ja veieu que es tracta d'una reacció explosiva. Uau! Això és química! I física. Take me away from this cloud where everything's great, where I can shout away. Take me away from this city where I can